Matilda. Matilda. De vegades topes amb pares que fan tot el contrari, que no mostren cap interès en els seus fills i aquests, naturalment, són molt pitjors que no pas els de viciat. El senyor i la senyora Wormwood eren d'aquesta altra espècie. Tenien un fill, que es deia Michael, i una filla que es deia Matilda, i es fixaven en Matilda en particular com si no fos més que una crosta. Una crosta és una cosa que has d'aguantar mentre no arriba el moment d'arrencar-te-la i llançar-la ben lluny. El senyor i la senyora Wormwood no veien l'hora que podrien arrencar-se la filleta i llançar-la ben lluny, i fins a l'altre comtat, i fins i tot encara més lluny. Ja és prou mal que els pares tractin els infants corrents com si fossin crostes o bons, però és força pitjor si l'infant en qüestió és extraordinari. Matilda era totes dues coses, però per damunt de tot era intel·ligent. Era tan llesta i aprenia tan de pressa que la seva habilitat hauria estat òbvia fins i tot per als més beneïts pels pares. Per al senyor i la senyora Wormwood, eren tan tanoques i estaven tan embolicats en les seves miserables vides que no s'adonaven de res extraordinari en la seva filla. Per dir la veritat, si hagués estat el cas, dubto que s'haguessin fixat en la seva filla arrossegant-se fins a casa amb la cama trencada.